going. Stay with that. Stop. Speed 10%. Rewind. Go text. Infermera de l'exèrcit, Hospital d'Evacuació, Normandia, 1944. Go. Duc un vestit de flors. Persianes tancades. En els fons hi ha boira. A mi la foto em transpira entre calma i també angoixa. És una cosa molt estranya. Deu ser desembre. Estic a un estudi de fotografia. Soc model, Londres, Vogue, 1941. Stay with that. L'Emile era el fotògraf, el corresponsal de guerra. Escolta una música. Keep that. Soc una telefonista a París. Amb ratlla davant de ratlles